Farà uns 4 anys vàrem anar la meva dona i els dos nets a visitar Peníscola. És una vila amurallada, té una fortalesa del segle XIII que va pertànyer als templaris. Des de la part més alta es poden veure les platges meravelloses, al seu costat com també el penya-segat del castell amb el mar de fons. L'any 1415 se retirà el papa Benedicto XIII, també conegut com el papa Luna. A la porta s'hi troba l'escultura del papa Luna. A l'interior té diverses sales on es poden veure diferents materials de l'època, com també una sala exposició de lo que varen ser en la seva època. Als carrers dels voltants s'hi troben cases antigues, carrers de pedra, costa amunt, amb tendes de souvenirs, alfarers, basters, tot amb una bellesa singular. Ens quedarem a dinar a un restaurant antic. Ja per la tarda ens desplaçarem a Marina d'Or, on ens quedarem a sopar i a dormir. Un dia molt divertit, sobretot pels nets, un dia per recordar i no oblidar.